L'Ajuntament de Vila ha posat en marxa l'Activa't, amb continguts que van de la música del patronat a tallers de manualitats. És la proposta que fem des de la nostra institució per acompanyar tota la gent que està a casa ara passant aquests dies de confinament en estat d'alarma. El Museu d'Art Contemporani, el MASE, ofereix la possibilitat de conèixer a fons obres com aquest quadre d'Eduard Micus o aquesta escultura de Barry Flanagan, l'artista de culte irlandès amic d'en Miquel Barceló que va viure a Santa Eulària. Me daré por muy contenta y satisfecha si podemos pues, moverles un poco a la curiosidad y cuando el museo abra vengan a ver las piezas en vivo y en directo. El conductor del darrer vol a Formentera d'IV3 Ràdio, Vicent Tur, treu el seu vessant de dramaturg. Al costat de la seva parella, l'Imma Puerto, reciten fragments d'obres de teatre i poemes com aquests d'Aristòfanes traduïts per Villan Gómez. I és que no posseixi terres, sinó moneda i altres riqueses que no estan a la vista, què? Les aportarà d'escapar al comú, i si no, serà reu de perjuri. Com que passa mentida, les ha guanyat sovint. El Museu Etnològic de Can Ros del Consell d'Eivissa rellança continguts divulgatius amb la seva directora Lina Sansano. I la música tampoc no atura les pitiuses. La colla de Vall Pagès de Sant Jordi ofereix recitals simultanis a les xarxes. Els membres toquen des de casa seua, a baix a l'esquerra, i és el conseller insular de mobilitat Javier Torres. Els Morning Drivers han continuat amb estrenes dels seus llançaments, com aquesta del vídeo Sabe a Poco d'aquesta mateixa setmana. I clàssics com Joan Moreno, del grup UC, enregistren cançons convertides en himnes.